Suposo que ja us heu capficat en com era i de quina manera havíem de resoldre-ho. Aquí el primer que hem de saber és que la suma de cada un dels cercles de color ha de donar 28. Llavors, la solució, sobretot al seguir l'estratègia, ens hem de donar compte que el cercle blau engloba molts més rodones, per tant els nombres petits hauran d'anar aquí dins i a fora hi haurem d'anar col·locant primer els nombres més grans, el 9, el 10. Hi ha 3 solucions possibles. Per tant, igual no és aquesta la que heu trobat vosaltres, però és una possible solució. Aquí posarem el 4, aquí posarem el 2, aquí posarem el 5, llavors aquí posarem el 6, posarem el 1, i quin ens falta? Quin ens falta? El 3, no? El 3? Molt bé. Doncs bueno, intenteu comprovar-ho. La qüestió és que us doni 28 en cada un dels cercles de color.